He belonged to me if I ask him. Aquest diumenge 24 de febrer a les 7 de la tarda el Convent de les Arts acollirà un espectacle de circ titulat El meu nom és Or, de la companyia Circ. A través del cos, acrobàcies de risc o titelles, dos artistes explicaran una història basada en fets reals. Aquesta història la descobrirem ara amb un dels dos ballarins que hi haurà a sobre l'escenari. Vània Caler, molt bon dia. Molt bon dia. Quina història ens voleu explicar al Convent de les Arts? Perquè tinc entès que hem d'entrar en una espècie de cova. Sí, doncs sí, és una història, tal com deia abans de la sinopsis, que és basada en fets reals, dient que en el moment de la creació doncs, hi ha un cert de vivències i d'experiències que nosaltres posem sobre escena amb aquest format o amb aquesta imatge, diguem, de la cova, que per nosaltres és el teatre i és el procés de creació i és l'experiència que vam viure durant aquest mateix procés. Perquè per aquí al mig també tinc entès que hi haurà una mica de foscor, una mica d'inquietud. Explica'ns una miqueta més el que podrem veure damunt de l'escenari. Una mica el que tu i l'Adrià Muntanya, l'altre, el teu company, què fareu dalt de l'escenari una mica? Doncs sí, hi haurà foscor, això és veritat, però també és plena d'humor l'obra, com la vida, diguem, i com l'experiència que nosaltres com a socis i com a parella artística tenim, diguem, que a la nostra trajectòria hi ha humor, hi ha foscor, hi ha amor, hi ha de tot, diguem. Llavors hi ha companyerisme, llavors l'obra representa una mica això. O sigui, sempre al final les obres acaben cristal·litzant una mica les vivències com que engloben la vida de la gent que fa les creacions, i llavors en aquest cas sí, hi ha foscor, perquè els moments que hem viscut durant la creació han sigut foscos, hi ha humor perquè ens ho hem passat bé, hi ha companyerisme perquè és el que som i el que serem, diguem, i fa molt temps que treballem junts, ens coneixem, i també per això les parts nostres que processem en les creacions pues ja són més profundes, no són... Potser la primera hora que vam fer era no més fàcil, però sí potser de més fàcil accés, però perquè nosaltres estem començant a treballar junts. Ara l'obra que hem fet, portem més temps junts i les parts, diguem, personals que posem en joc ja són més profundes. I això, doncs, la foscor és més fosca, l'alegria és més brillant i el companyerisme és més fort, també. Unes combinacions a dalt de l'escenari que totalment són basades en experiències personals, com ens deies, doncs. Totalment basades... Bueno, en gran part. En la vostra relació com a parella artística, que ara ens comentaves. Sí, aviam. Sempre es juga amb aquesta línia, no?, de fins a on el que represento és purament personal i fins a on pren certes decisions com a creador també que l'obra sigui universal i que sigui comprensible per tothom i que el circ que hi hagi sigui circ i que el moviment que hi hagi sigui moviment i que el text sigui interessant. Llavors, sí que, evidentment, nosaltres, també en el mètode de creació, nosaltres ens posem a la sala disposats a deixar sortir el que hi ha. Llavors, si deixes sortir el que hi ha són les persones i els creadors i al final el que acaba estant en escena és això. Però perquè no entrem en una idea predisposada ni en una narrativa escrita prèviament, sinó que arribem a la sala de creació un any i mig abans d'estrenar, tenim les titelles que encara no sabem què signifiquen, tenim les llums que no sabem què signifiquen, i a mesura d'avançar i de provar el material i d'interpretar-lo i d'anar portant i anar escrivint en relació a les persones, doncs acaba sortint aquesta obra. Perquè abans... Sí, digues. Bueno, això. Si és més o menys la resposta o no. Sí, la mar de bé. Vània, abans ens comentaves que fa molts anys que treballes amb l'Adrià. Com és la vostra... tot aquest temps que heu anat treballant junts, com és la vostra relació dalt de l'escenari? Us enteneu molt bé des del principi? Heu anat fent una evolució? Explica'ns una mica. Sí, jo crec que poden ser les dues coses. De fet, a la companyia som tres, que vam començar fa temps i vam fer un espectacle a tres, i vam estar el 2013 i encara més o menys el anem fent. Va ser que l'Anna Pasqual, que també està a la companyia, diguem, doncs va fer una creació amb una altra companyia i també, bueno, tots hem tingut nens i hem fet com una mica d'allunyar-nos i apropar-nos mútuament
llavors aquesta creació l'hem decidit fer a dos per circumstàncies de la vida, diguem. I sí que amb l'Adrià, evidentment, ara seran 9 anys que treballem junts aquest any. Déu-n'hi-do. I evidentment, amb aquest temps sobre l'escenari compartint, hi ha una connexió que és molt forta, diguem, i ens entenem creant, i ens entenem entrenant, i ens entenem actuant, i muntant, i decidint coses. Hi ha com aquesta part que ja el racional passa a ser intuïtiu, no? Que dius, bueno, no cal que parli certes coses perquè ja la intuïció m'està dient per on van les coses. Aquesta connexió especial que teniu. Sí. Però és això. També hi ha una frase que és... Bueno, vam tenir un professor d'acrobàcia molt al principi, el Martí Soler, que ens va fer com una mica de... ens va deixar anar 3 coses que encara ens serveixen ara 10 anys després com a guia espiritual. I una d'elles era que com a parella acrobàtica o com a companyia no és tan important el nivell tècnic al que arribis, sinó el temps que estiguis treballant junts. Que això, per exemple, jo crec que és una gran veritat en el circ, perquè pots començar i molt ràpid ser molt bo, però al final les companyies que a mi personalment em criden més l'atenció són aquestes que veus que porten temps i que les reaccions que han creat entre les persones no són acrobàtiques sinó que són relacions fortes a nivell personal. Llavors, això és una gran guia, perquè també el primer espectacle era pot ser molt acrobàtic, aquest segon no ho és tant, i no depenem, diguem, del nivell d'espectacularitat del circ, sinó que intentem aportar realment allò que és veritable a l'escena. I allò que vosaltres també sentiu, també suposo. Clar, per això, si nosaltres entrem disposats a la sala, i de fet vam començar i vam dir, bueno, farem, tenim una mica marionetes, tenim algunes coses de sons i de músiques que ens inspiren, tenim alguna seqüència acrobàtica que no tenim en l'altre espectacle i això d'alguna manera la legitima d'estar en aquest, que al final ni és. O sigui, vam entrar molt disposats també a deixar anar tot allò que s'entén que has de fer en un procés de creació. Diguem, vaig a fer una coreografia física, vaig a fer una música i amb això vaig a fer un número de circ que sigui espectacular. Tot això, les marionetes, anem a fer que no s'entengui qui les manipula perquè sigui sorpresa. Hi ha moltes coses que hem pogut deixar anar, de dir, no, doncs si s'entén la marioneta qui la manipula i es veu com es munta i com es desmunta, ho acceptem. Si no fem molta acrobàcia, tot i ser una parella acrobàtica, ho acceptarem. No sé, hi ha com... el text que l'Adrià... Hi ha text a l'obra que bàsicament parla d'Adrià i mai havíem fet text i hem dit, bueno, què és l'important? Que el text sigui dit amb una dicció com si haguéssim de sortir de l'Institut de Teatre o l'important és el contingut i el fet de la paraula en l'escena. Llavors, hem estat sempre negociant amb aquest deixar anar certes convencions de dir, no, això ha de ser així. Doncs potser no cal que sigui del tot així, sinó ens permetem la llibertat de desplaçar les línies aquestes. Perquè l'espectacle que vosaltres presenteu, El meu nom és hora, es va estrenar l'abril del 2018, si no vaig errada, i ni un any que ja el porteu per diferents teatres catalans i també de fora. Com està sent aquest recorregut? Doncs la veritat és que estem contents, perquè teníem... O sigui, jo tendeixo sempre a comparar amb el primer espectacle perquè n'hem fet 2 propis de companyia, llavors és la comparació que tinc. Clar, què passa en aquesta obra? La primera era molt de circ, entre cometes, més circ, molt acrobàtica, amb un ritme així, potser per tots els públics, d'alguna manera. Aquesta potser has d'estar més atent, o sigui, encara que és per tots els públics, perquè crec que hi ha capes per tothom, sí que el circuit que ens trobem, que és el de circ, per entendre's, entre cometes, està menys disposat a aquest format. En canvi, hi ha altres circuits, com són els de teatres, de noves dramatúrgies, diguem, o més llocs per format, diguem, gent que simplement entra a veure una obra sense fixar-se en l'etiqueta o sense la intenció de vaig a posar-li una casella en aquesta obra perquè vaig a fer una programació de circ, llavors mentre, vaig a fer una programació de teatre, llavors mentre. Si creiem aquestes etiquetes de les programacions i de la visió de la gent, llavors és molt ben rebuda. I de fet és això, si els jocs que hem fet han sigut cicles de noves dramatúrgies, han sigut fires de teatre, i llavors això, per ser el primer any, acabarem amb les funcions que havíem de fer per ser el primer any, i hem fet les fires que considerem que havíem de fer,
i a partir d'aquí la idea és que vagi sortint i que l'explotació de l'espectacle sigui llarga i som molt optimistes amb això. I això és molt bo. Aquest espectacle destinat a partir de quina edat ho recomaneu? Això és com una mica el tema de és circ o és teatre o és performance. O sigui, jo personalment crec que a totes les edats té alguna cosa i s'ha de veure. Després també, sobretot en públic menor de 10, diguem, o 8, clar, varia molt la percepció dels nens si estan acostumats a veure coses, si no. Llavors, diguem, per curar-nos amb salut d'alguna manera, si ens demanen una acotació, acostumem a posar a partir de 10 anys. Però perquè el text, hi ha un text que, si l'entens bé, tota l'obra agafa un color. Si el text no passa una mica desapercebut, com pot passar amb nens més petits, llavors l'obra és una altra cosa. O sigui, però és això, és com una mica un punt que estem negociant encara, però si ens prevenen, diguem, que l'espai pot ser molt familiar en el bon sentit de que pot haver molts nens i molt xivarri, llavors diem, bueno, en aquest cas potser preferim posar a partir de 10 anys, tot i que si tens un nen de 4 que saps que pot estar tenint una obra de 70 minuts, serà benvingut també. Exacte, l'important és que s'entengui el que feu damunt de l'escenari. I també... Això, sí que és veritat que el públic adult, doncs, la interpretació i la lectura que farà l'espectacle serà més propera a la nostra intenció i potser això doncs, és una mica més complex, però jo crec que perquè hem fet funcions també en públic molt variat, des d'infantil fins a gent gran, amb xerrades després i amb les preguntes que fa la gent ja es veu que no només entre 20 i 50 i culturetes saben de què va. I a tothom li arriba d'alguna manera. D'alguna manera s'acaba entenent el que hi ha. Sí. Exacte. I ara ens comentaves que ja heu fet algunes vegades alguns col·loquis post al vostre espectacle i al Convent de les Arts nosaltres tenim el que li diem l'Escola de l'Espectador, que és un espai en què compartiu experiències i també una mica els mostreu als espectadors què fareu de l'escenari. Explica'ns una mica quin taller fareu vosaltres al convent. O sigui, en realitat, crec que el que fem a la pràctica és un taller amb, si no tinc entès malament, joves en part de l'escola, que a Valls hi ha una escola de circ o similar. Llavors hi ha un taller d'acrobàcia el dissabte a la tarda. Això és el que jo tinc entès. Sí, exacte. A les 5. Llavors és això. Llavors suposo que en aquella hora i els previs i els posts del taller sí que xerrarem una mica de l'obra, però diguem la pràctica i el que jo tinc en l'horari, diguem, és un taller acrobàtic a la tarda que doncs, serveix tant per obrir el món acrobàtic o per compartir els nostres mètodes, com per també crear públic i crear interès, diguem, en el jovent que hi hagi a la vora. Vania Caler, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui al magazín del QB Ràdio. Moltes gràcies a tu. Vagi molt bé. Les entrades pel meu nom és hora es poden comprar anticipadament a la Casa de Cultura que Cosme d'Alcover a través del web www.conventarts.cat i també a la taquilla del Convent de les Arts des d'una hora abans de l'inici de l'espectacle. El preu és de 12 euros en l'entrada general i de 9 si es disposa del carnet del convent. L'espectacle també està inclòs en els abonaments teatre i general.